Trobada amb el Quim Torra. Té uns ulls petits que tot ho escruten enfonsats darrere d'unes pestanyes llargues, unes celles crispades i unes ulleres de muntura clàssica, lleugerament fumades, de miop integral. Nas de jueu i calva catòlica ben combinades. Fa cara d'haver passat por i d'haver trobat moments per fregar-se les mans i riure per sota el nas. Em tracta amb una cortesia irònica, exageradament protocolària. Va vestit amb una correcció d'home que no ha trencat mai cap plat. Em fa pensar en aquests majordoms de la literatura anglesa més intel·ligents que els seus amos, que troben en l'humor una via de resistència per no acabar-se d'amargar. Pell blanquinosa estovada pels fosforescents d'algun despatx avorrit d'activitats grises i demencials. Tot i que estudia la Catalunya d'entreguerres amb delit, no perd l'ocasió de dir que el país s'acaba. Diu que ens extingim amb una insistència resignada però obsessiva, com si fos ell que s'extingís per motius més personals. L'angoixa li surt entre acudits i aquest pessimisme pintoresc de patidor del Barça el fa més simpàtic que pesat. Procuro fer-li veure que s'equivoca, que feia segles que no teníem tants mitjans per sortir-nos-en. Em mira escèptic, donant a entendre que escolti les taules que tenim al voltant. Som en un bar. Sí, parla en castellà, li dic. I què? Sense nosaltres, ni Barcelona ni Catalunya no són res. Sense nosaltres no hi ha Gaudí, ni Dalí, ni Miró, ni Pla, ni Cambó, ni Rodoreda, ni Pau Casals, ni modernisme, ni descentralització, ni Barça, ni Bulli, ni cap de les millors coses que ha donat al país. Sense la cultura catalana, això és Valladolid amb autopistes de peatge. Ells podrien ser de molts llocs, en canvi tu i jo només podem ser d'aquí.